Benvinguts i benvingudes al primer noticiari de l'Escola Germans Corbella de Cardedeu. Som els alumnes de 5è i amb aquest noticiari permetem donar-los a conèixer què és, qui som i com funciona l'Escola Germans Corbella. Els nostres enviats especials, periodistes i equips tècnics ens explicaran com funciona l'escola. Coneixerem com i quan i per què va començar l'escola. Descobrirem els principals projectes i més concretament un projecte d'intercanvi nacional que es diu Juntos alcanzando un sueño. Hola, bona tarda. Avui ens trobem a l'Escola Germans Corbella amb el Josep Maria, un dels primers professors de l'Escola Germans Corbella, i ara anem a entrevistar-lo. Quina experiència vas viure quan vas ser el primer professor? Serà una experiència nova perquè per un cop havia de fer de mestre, havia de desenvolupar aquesta feina entre la bona colla d'alumnes. En aquest temps treballava amb més de 40 nens a la classe i bé, ara bé. Ha estat una bona experiència i un bon treball i si apreci això que parlem de la reencarnació, doncs hi tornaria una vegada a treballar i a dedicar-me a aquesta tasca de treballar amb els nens. Quants anys vas estar professor? Quaranta-un anys. Vas ser director? També, sí. De l'Escola Ramon Massí, de Los Granos. Quins cursos vas fer de professor? Pues en realitat he fet tots els cursos de primària o de l'antiga ensenyança general bàsica, menys el primer. En un grup de primer no he treballat mai, però també t'he de dir que vaig estar 11 anys en una escola rural, i tenia els nens des que començaven els 6 anys fins que acabàvem els 14. Quins canvis més importants de l'escola? L'escola hi ha hagut molts canvis, ha evolucionat molt en tots els conceptes, en material, en objectius, en procediments, en tot el treball, doncs, no es pot anar evolucionant amb el pas del temps. I aquí, per exemple, a l'Escola Corbella, doncs, des dels bons inicis, es va posar en funcionament una aula d'informàtica, que aleshores no hi havia cap escola aquí que tingués una aula d'informàtica, gràcies a l'aportació de l'APA i a la dedicació dels mestres. Teníem una aula mensual, teníem un gimnàs. I fins aquí tot. I gràcies per atendre'ns i fins aviat. Molt bé. Bona sala. Avui estarem amb la directora, la Gemma, per parlar dels projectes de l'escola. Bon dia. Bon dia. Quins són els projectes de l'escola Gemma Escolta? A veure, els projectes que estem portant a terme ara els més importants, perquè en fem molts, potser no tan importants, però que també estan en el dia a dia de l'escola. El dels més importants és el de jugar i convivir, que és educació física i esports. El de grups interactius, que vam començar l'any passat, i el de Juntos, que només va durar un any. Va. I en quin ordre han aparegut? Mira, el primer que vàrem portar a terme va ser el de jugar i convivir, i ara ja fa 10 anys que estem fent aquest projecte. I també sabeu que quan s'acaba aquest projecte els nens de 6è, perquè és un projecte de primària, des de primer fins a 6è, i és un projecte en el qual treballem educació física a partir del joc cooperatiu, del joc alternatiu, del joc tradicional. I amb aquest projecte que comença primer de primària fins a 6è, quan l'acabem fem els encuentros de 6è en el qual els nens de les altres escoles, d'altres comunitats autònomes que també estan fent aquest projecte es troben amb els de la nostra escola i tots junts passen una setmana de convivint i fent jocs i fent presentacions i fent tota una sèrie de coses, i això és els encuentros.
Aquest és el que fa més temps que estem fent, que és jugar i convivir. Després, un altre que en algunes escoles d'aquest projecte vam fer l'any 2015 és el de Juntos Alcanzando un Sueño, que és un projecte en el qual vam intercanviar bones pràctiques. L'escola Corbella els va ensenyar a les altres escoles el treball cooperatiu, a una altra escola ens va ensenyar tot el que són els grups interactius i una altra escola com fan servir ells les noves tecnologies. I a partir d'aquí, nosaltres hem iniciat el projecte dels grups interactius, que és quan venen pares, mares i voluntàries a la nostra escola a ajudar-nos a fer activitats de l'entrada. I esteu aconseguint el que preteneu amb aquests projectes? Home, sí, amb la Jugar i Conviure és un bon projecte, perquè a través de la convivència i del joc millorem coses i relacions. En el de Juntos va ser un projecte que només va durar un any i vam aconseguir intercanviar bones pràctiques i que aquestes bones pràctiques anessin més enllà del seu intercanvi, sinó que es fessin coses a l'escola. I amb el dels grups interactius, perquè l'estem començant i jo crec que tant els pares, mares i voluntaris que hi han participat, com vosaltres com alumnes, com nosaltres com a mestres, els veurem com un projecte important. Hi ha algun projecte que s'estigui començant o que preteniu fer el futur? Sí, que s'estigui començant? El més nou, el que hem començat aquest any pel projecte de Juntos, són els grups interactius. Llavors, jo crec que com que donen bons resultats intentarem que a la llarga durin molt i que cada vegada millorin. I si podem afegir coses noves que ens arribin a tots i que ens agradin i que facin que la cosa tiri endavant, doncs tot això que fem. I d'algun de nou, ara ho hem de veure, hem de pensar quines altres coses podem anar adaptant. Hi ha totes les noves tecnologies, la introducció dels iPads, totes aquestes coses que pot ser que ens portin altres projectes. Amb quins projectes s'imagina l'escola d'aquí a 10 anys? Un és el que et deia de l'ús de les noves tecnologies de l'internet. Aquest és un. A la participació de les famílies i els grups educatius, esperem que continuï. El de jugar i convivir, també. I de nous, pot ser que ens sorgeixi algun, de moment no tenim ningú, però hi ha coses que són que mica en mica, quan l'entorn canvia, la manera d'aprendre canvia, hi ha coses que van canviant i que les hem de fer a l'escola, segur. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Hola, bon dia. Estem amb els alumnes que van fer un projecte Juntos Alcanzando un Sueño, que és un projecte que van anar a diferents escoles a saber com treballen i com ho fan. Avui parlarem amb l'Estela i l'Àlex i els entrevistarem per saber les seves opinions. Què et va motivar per fer el projecte Juntos Alcanzando un Sueño? Bueno, vaig anar a casa quan m'ho va proposar. Llavors vaig anar al Google, a l'ordinador, vaig buscar el paisatge de Tenerife i de Cali i em va agradar molt. Li vaig preguntar a la meva mare i em va dir que sí. Llavors pues, vaig creure que era una experiència única i que m'agradaria molt. I Estela, tu què et va motivar? Doncs jo sempre he volgut anar a Tenerife perquè penso que és un lloc molt bonic i que hi ha molta vegetació. I Estela, el primer que... quan vas arribar, el primer que vas veure, què va ser? Doncs hi havia moltes plantes i volava molt diferent aquí. I tu, a Cali, és igual que allà? El mateix. Hi havia molta vegetació i era molt bonic. Vas fer alguns amics? Sí, especialment un nen que es deia Alejandro, que era molt amable i també més o menys tots els de Cali són molt amigables i volen tenir molts amics. I els de Tenerife com són? Igual, són molt amables. I en concret els amics que vaig fer es deien Nerea i Natalia. Treballaven igual que nosaltres? No, un dia de la setmana venien les mares, o un dia del mes venien les mares dels alumnes i els ajudaven a fer els treballs. Treballaven molt bastant diferent que nosaltres. Tenien una sala que era el gimnàs, que era molt gran i allà feien els treballs. I a Tenerife era... Treballaven amb iPads i ordinadors, era quasi el mateix. T'agradava el seu llenguatge? Sí, era molt divertit. I especialment?
l'accent, el tenien com si fossin llatins. I tu igual o...? Sí, però parlaven molt diferent de nosaltres i a vegades et sembla que diuen les paraules malament, però ells parlen així. I quina experiència us va portar? Molt bona, va ser espectacular, és molt bonic. Vale. Penso que és una experiència única. Vale. Gràcies i bon dia. I per finalitzar aquest bloc, els alumnes nouvinguts ens parlaran de la convivència a l'escola. Bon dia, estem aquí amb els alumnes nouvinguts i amb els mestres més experimentats de l'escola. Avui parlarem de la normativa de la convivència a l'escola. Heu tingut dificultats en integrar-vos? No. Què destacaríeu del Cordella? Quines diferències hi ha del col·le on vau vindre abans? Jo destacaria els bons moments amb els companys i amb els mestres. Per què fas espais, quin és el lloc que t'agrada més? El pati i la classe. A mi... pati la classe, va. Hi ha hagut una millora al llarg del curs? Jo no l'he vist cap. Hi ha alguna anècdota que destacaríeu? Jo me'n recordo una vegada que per vols de carnaval va venir un alumne disfressat, però quan no tocava. Havia sentit de disfresses i va venir disfressat un dia, que tots anaven de normals, i és que no ens havíem de disfressar avui? No, encara no. I venia disfressat i va ser molt graciós. I hi ha hagut alguna millora de grans anys? Que com és que hi hagi de disfressat? Sí, jo penso que sí. Les coses han anat evolucionant, igual que la societat ha anat evolucionant, i nosaltres hem intentat anar-nos adaptant. I per tant tot ha estat millora, o almenys amb la intenció de millora. I crec que ho hem aconseguit. Gràcies. A continuació, coneixerem també quines festes escolars i festes es realitzen i celebren al llarg del curs. Bona tarda, avui estem a Cardedeu a l'Escola Germans Corbella i hem vingut a preguntar a la Ingrid sobre la comissió de festes i després preguntarem a la Sílvia sobre les festes escolars. Quines celebracions feu? Doncs el primer trimestre celebra la Castanyada, el concert de Santa Cecília i el Nadal. El segon trimestre celebra Carnestoltes i a vegades Sant Jordi, depenent de la Setmana Santa. I el tercer trimestre celebrem la festa de final de curs i el comiat de sisè. Es celebren conjuntament amb tota l'escola? Tota l'escola celebrem junts les festes, però a vegades hi ha alguna activitat puntual que pot variar una mica depenent de cada curs o de cada cicle. Qui i com organitzeu aquestes festes? Doncs hi ha una comissió de festes que ens reunim cada setmana i valorem una miqueta com va anar la festa l'any anterior, quines propostes hi ha per millorar, quins canvis podem fer. Heu valorat mai la possibilitat que els nens formin part d'aquesta comissió? Doncs és el primer any que jo estic a la comissió i no sé si en altres anys s'ha pensat aquesta possibilitat, però penso que podria ser molt interessant que els alumnes pugueu donar les vostres propostes per celebrar les festes de l'escola. Vale, moltes gràcies. De res. Com ja sabeu, ara parlarem amb la Sílvia sobre els extraescolars. Sílvia, quines extraescolars feu? La de coral, la de patinatge, la de judo, la de guitarra, la de teatre i la de dibuix. Quines tenen més demanda? Les de patinatge, les de guitarra, les de judo i les de teatre. I les que tenen menys demanda? Les de coral i les de dibuix. Quines extraescolars trobeu a faltar? La de piscina. Moltes gràcies, Sílvia. Sovint fem sortides per tal de descobrir un nou món. Veurem què s'hi amaga darrere d'aquestes activitats. Aquí estem amb la Gemma, la directora de l'Escola Germans Corbella.
i li anem a fer una entrevista sobre la sortida de Sant Hilari. Hi ha alguna escola més que participi en aquesta trobada? A la sortida de Sant Hilari? Mira, el dia de dijous, gràcies al dia que vinc nosaltres, no hauria d'anar a la nostra escola. Però sí que és veritat que aquests últims anys les altres escoles han buscat altres dies per fer una sortida, no com la nostra, però també anar a passar un dia a Sant Hilari. Jo sé que els de Can Manent hi van un dia, els de Granés també, i no sé si alguna altra escola. Quin és l'objectiu d'aquesta sortida? Mira, l'objectiu de la sortida és passar un dia divertits, distendos, convivint tota l'escola i sobretot celebrant el dia del dijous gras. O al principi va començar com una celebració del dia del dijous gras i després de mica en mica s'ha anat convertint en un dia que compartim tota l'escola, un espai de joc i de passar-nos-ho bé tots junts. Quant temps hi ha caminant des de l'escola Germans Cotillers fins a Sant Hilari? A pas de P3 o a pas de 6è? Entre mig. Jo crec que els més petits tardem una hora i mitja una miqueta llarga, però ja sabeu que els grans acompanyen els petits en aquesta cosa, per tant és un ritme una mica entre mig. I els que van més ràpid, que deuen ser cicle mitjà i cicle inicial, que van tardar una mica més una mica mitja. Però per mitja ens aturem a esmorzar, estic a l'hora. Què són les Olimp Mestres? Res dels jocs que fem els fills un cop allà. Doncs ja fa... La sortida de Sant Hilari és més antiga que el joc d'aquests de mestres, però el que vàrem fer és ja fa temps decidir que aquest dia faríem uns mestres, uns jocs, o organitzaríem uns jocs que fan els mestres i que els alumnes ens animaríem a jugar. I hi ha algun altre camí per anar a Sant Hilari? Sí, de fet un any el vàrem fer nosaltres, em sembla que també hi ha. Fa dos o tres anys havien tallat la carretera per aconseguir sempre que fos a Sant Hilari perquè estàvem fent hores al dipòsit i vàrem haver de fer una volta molt llarga i vàrem haver de passar per l'institut, no sé per què, vàrem haver de passar per l'institut, carretera amb un cap a cap tram, vàrem saltar la carretera i vàrem passar per un camí diferent. N'hi ha més, perquè per nosaltres el que fem sempre, és de fer sempre, el que puja cap a Can Canyes i Amunt és el que és més tranquil. Bueno, moltes gràcies per respondre aquesta entrevista i ens veiem un altre dia. Benvinguts, oients i oientes. Avui hem vingut expressament al Museu Tomàs Balvell per fer una entrevista a aquests dos nois. Avui ens explicaran coses sobre les excursions de l'Escola Germans Corbella i Colònies que han realitzat. Des de quins cursos es fan colònies? Des de P4. Heu sortit algun cop fora de Catalunya? Sí. A on? A Tenerife. Quines són les colònies que recordeu més? Les d'aquest any. I on heu anat? Per què? Per jugar-hi com Hi ha algunes colònies que no us hagin agradat? No. Bueno, espero que us hagi agradat aquesta entrevista a aquests dos nois, el Joel i l'Aiman, de 6è i 5è, i espero que ens tornem a veure algun dia. Gràcies. Com és la comunitat educativa? L'AMPA del Corbella en acció. Hola, em dic Lucas Gutiérrez i estem en l'Escola Germans Corbella que estem descobrint la comunitat educativa. Aquí tenim la representant de l'AMPA, la Marta Roger, que ens respondrà unes preguntes. Quan et van triar per ser representant de l'AMPA? Doncs em van triar en una assemblea fa 2 anys. Quants representants de l'AMPA hi han hagut fins ara? Doncs em sembla que hi han hagut uns 10 presidents. Existeix alguna relació entre les AMPAs del poble? Sí, normalment les AMPAs del poble ens reunim entre nosaltres per veure si podem col·laborar amb els tallers, amb els casals, amb les activitats extraescolars, si ens podem passar informació, contactes o inclús la mobilitat entre nens d'una escola i una altra. Va. Què penseu de la jornada continuada? Això és un tema que nosaltres potser tenim poca informació sobre què volen els pares i quins són els mètodes pedagògics, i potser s'hauria d'obrir un debat a la comunitat educativa perquè poguéssim respondre d'una forma segura a aquesta pregunta. Va.
Qui va tenir la idea de que les famílies participessin a l'escola? Doncs mira, va ser al principi de l'escola Corbella, fa gairebé 30 anys, les primeres famílies, perquè és clar, l'escola tenia una sèrie de serveis, però no hi havia serveis d'acollida ni d'activitats extraescolars i els pares volien participar d'alguna forma a l'escola i va ser amb la creació de la primera AMPA. Des de quan les famílies participaven a l'AMPA? Fa uns 30 anys. Per què volen tancar la línia de P3? Bé, això és perquè cada any han anat naixent menys nens al poble de Cardedeu. Llavors tenim 5 escoles i cada escola té 2 línies, però sempre s'ha d'adaptar el nombre de places de les escoles amb els nens que hi ha al poble, no podem tenir classes buides. Ara dona la circumstància que hi ha menys nens que els que hi havia fa uns anys i sembla que s'ha de tancar una línia i sembla que serà aquí el Corbella aquest any. Si seguissin naixent pocs nens, se'n tancarien més. Si en tornessin a néixer més, es tornarien a obrir. I així no hauríem de tancar de moment cap escola. Va. Heu pensat alguna reivindicació per aturar les retallades? Bé, nosaltres a l'hora de parlar de retallades no tenim massa poder com a AMPA sols, com els de l'AMPA Corbella. El que sí que fem en contra de les retallades és posar els nostres recursos a disposició de l'escola, perquè si algun mestre creu que falta material o que podríem fer alguna activitat o la direcció creu que podríem proposar qualsevol millora aportant-hi nosaltres diners o així, ens oferim per poder anar fent més coses, millores al pati, ho heu vist, que hem pintat el pati, hem posat les taules de ping-pong, fem robòtica i així a poc poder anar aportant el que les retallades ens hagin tret. Gràcies i... A vosaltres. Aquí, a TV Cardedeu. I per acabar, en aquest Telenotícies no podria faltar el menjador, el pilar de l'alimentació saludable de proximitat de l'escola. Bon dia, aquí ens trobem amb l'Alfredo, un dels monitors del menjador, amb la Maria José, una de les pioneres, i amb la Cassi, la directora del menjador. Bon dia, Cassi. Bon dia. Qui gestiona el menjador de l'escola? El menjador de l'escola ho porta una empresa privada que es diu Ferroca. És la mateixa empresa que porta cuina i monitoratge, tot i que el monitoratge, una mica per diferenciar i variar, ens diem Rocadino, però són tots la mateixa empresa. Quasi, els monitors de la empresa Rocadino treballen perquè el menjador vagi bé? Molt, treballen molt. I quants són? Són 16 monitors en total i treballen molt. La veritat és que sí, s'esforça molt perquè tot funciona. Sí. Hola. Aquí fem, intentem fer producte de proximitat, vale? I de temporada. Estem dintre d'un projecte que es diu la central de compres, vale? Que ve el producte de l'hort a la taula. I només fem servir, la gran majoria és producte ecològic, però sí que és de proximitat i fresc. Vull dir que el productor, que són uns quants pagesos, que treballen per 5 escoles que estem dintre d'aquest projecte. Recullen tots els productes el dilluns i el dimarts els tenim aquí a cuina, vol dir que no estan ni a les neveres, ni estan molt de temps donant voltes, vale? Bé? Maria José, els nens i nenes opinen sobre els menjars que... Sí, aquí tenim molta dinàmica, no?, de què parlem molt, i els nens ho poden dir gairebé directament a nosaltres o als monitors, ens diuen s'ha agradat, no s'ha agradat. Però que a més els dimecres dinem junts, monitors, la Cassi, jo, i allà buscant el dimecres pues, en parlem dels menús que ens agraden, dels que ens agraden. Alfred, feu activitats a més pels nens i nenes del menjador? Nosaltres a l'hora de partir entre els monitors sempre els intentem organitzar per fer diferents activitats i hi ha zones habilitades com per exemple els gimnats que es fan tallers, la pista, que juguem a futbol, o que es pugui pilota, i sí, sempre intentem organitzar una mica i fer diferents tallers. A Nadal, per Sant Jordi, i per altres especials, sobretot. Gràcies.
Normalment es porten bé els nens que fan aquests col·les. Sí, normalment es porten molt bé els nens. Adéu i que passeu un bon dia. Adéu. També descobrirem algunes curiositats amb el nostre conserge Lluc. Bon dia, avui estem amb el Lluc, el conserge de l'escola Germans Corbella, i li farem unes quantes preguntes. Lluc, amb quants anys vas començar a ser conserge? Doncs em sembla que en devia tenir entre 26 o 27. 26 o 27, sí. Per què vas triar el treball de conserge? Home, perquè aquella època estava sense feina i bueno, va semblar una bona oportunitat. Sí. Quants anys portes treballant a l'escola Germans Corbella? Doncs ara fa 19 anys, quasi bé 20. L'1 de setembre farà 20 anys, l'1 de setembre. Jo, quants anys té l'escola Germans Corbella? Quants anys té? Doncs deu tenir des de l'any 79. Compte, de 79, ara som al 60, el 2016, 30 i pico d'anys, no? Sí. Quin és el conflicte més gran que has presenciat? Aquí a l'escola? El conflicte entre algun accident, sí, o alguna coseta? Sí. No sé, bueno, ara mateix me'n recordo d'un any un interruptor d'aquí a l'entrada es va començar a encendre flames i vam haver d'agafar un extintor i parar-lo. Bueno, va ser una mica emocionant. Quina és la ferida més gran que has vist mai aquí? La ferida? Bueno, afortunadament han sigut poques coses. Coses petites, algunes rascadetes. La més gran ara mateix no ho recordo. No ho sé. Creus que ha evolucionat l'escola Germans Corbella des de que la van inaugurar? Sí, perquè abans era molt petitona. Abans era l'edifici de la meitat. L'edifici de la meitat, el pati estava ple de cargols, allò provisional. Sí. Has estat content de l'escola Germans Corbella? Sí, vull dir, és una feina que s'està molt bé, molt divertit, sí. I quan es va inaugurar abans, l'escola o les humedades? L'escola, bueno, abans tot això era una... l'escola o la zona verda? Bueno, sempre hi ha... abans la zona verda sempre ha existit. Abans era un sorral. Tot això era un bosquet, era com un bosc. Llavors va començar l'escola, de mica en mica es va anar ampliant. I per últim, quantes tasques tens que fer a l'escola Germans Corbella? Bueno, no sé, bastantes, no sé. Ja diria que alguns dies faig algunes, alguns dies unes altres. Feina de consciència, obrir, tancar, contestar el telèfon, feines així. Gràcies, Lluc. I fins aquí les preguntes al consciència. Bueno, molt bé. I per últim, cap on avança el Corbella, una de les 5 escoles públiques de Cardedeu. Bon dia, avui ens trobem a l'escola Germans Corbella amb un alumne de 6è, un alumne de 4 i un alumne de 5. Creieu que tenim suficient espai a classe per tots? Sí. A partir de quants anys comenceu a jugar al pati gran? A primer. Bernat, quantes dinem a l'escola? Dos per cada curs, començant per P3 i de 6è. Afegiries algun espai de joc al pati? Un circuit que estigués fet de materials reciclats o de fusta, que es pogués practicar l'equilibri, l'agilitat o la rapidesa. Laia, quina és la matèria que agrada més al vostre cicle? La matèria que ens agrada més és català. I sabeu si es parlen X llengües a l'escola? Normalment es parla en català, però també parlem en castellà o en anglès. Gràcies per veure'ns, espero que us hagi agradat i fins aviat. Fins aquí el nostre noticiari de l'Escola Germans Corbella. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció. Fins aviat!